La central nuclear Vandellós 2 és, amb 5 successos notificables, la quarta central de l'estat espanyol pel que fa a incidències comunicades al Consell de Seguretat Nuclear durant el primer trimestre de l'any 2008. Així ho reflecteix l'informe publicat pel CCN, on també es destaca que les tres centrals nuclears catalanes, Ascó 1 i 2 i Vandellós 2, van protagonitzar prop del 60% dels successos a l'estat. Un percentatge alt que s'explica en les 15 incidències que van tenir lloc a les dues centrals nuclears d'Ascó. En aquest sentit, durant el primer trimestre de l'any s'han notificat 34 incidències al Consell de Seguretat Nuclear, de les quals un va ser classificat com a nivell 2 en l'escala INES, un altre com a nivell 1 i els 32 restants es van classificar com a nivell 0, és a dir, successos operatius sense significació per a la seguretat. Pel que fa a les dades globals, els 34 successos del primer trimestre suposen un descens respecte al mateix període de l'any passat, en què es van enregistrar un total de 50 casos notificables.